La verdadera màgia està en les petites coses, en allò que tothom pot fer. Per exemple, podríem començar de moltes maneres, però ho podríem fer d'una forma que em sembla que estaria molt bé. Podríem començar tots amb les mans endavant, braços endavant, així. Molt bé, sí. Val, molt bé, així. Així, molt bé. Així. Això, molt bé per relaxar-se. Polzes avall, palmells en fora, palmells en fora. Sí, palmells en fora, polzes avall, molt bé. I ara posem una mà per sobre de l'altra. I ens agafem ben fort. No ens deixem anar. Durant 3 mesos. No, agafin-se, no es deixin anar, així, polzes avall, sí, mira, com aquesta senyora d'aquí, molt bé, polzes avall, així, agafin-se ben fort, i facin com jo.